Segona no tenia moltes oportunitats, en el Mallorca, vaig decidir partir cap a un segon B, cap a l'Hospitalet, allà no m'ha anat molt bé, com a aquesta temporada, no varen comptar amb jo i l'any següent vaig anar a Celta, Celta de Vigo, en el filial, no varen comptar molt amb jo i aquest estiu m'he vist fora cap equip. D'aquesta manera relata Tià Sastre l'odissea viscuda a les darreres temporades, on el futbol li ha girat l'esquena. Ha passat de jugar 5 partits amb el Mallorca segona fa 3 anys i ser internacional amb Espanya a les categories inferiors a jugar a la tercera divisió. Però ell té la feina i la perseverança com a lema. Pensava dissabte o diumenge tenc un partit i és el millor. Jo, en el meu cas, mai he usat els braços ni el cap i passa el que hagi passat, tant lesions com equips que no m'han volgut. I així ho està demostrant el seu compromís en l'Alcúdia. Tot és futbol, la seva passió. Estigui on estigui, mentre hi hagi el camp per mi i un badon, jo sempre intento anar al 100% i qui pensi que me relaxi, pues, pens que està equivocat. Ara gaudeix del futbol a tercera divisió, a l'Alcúdia. Als 24 anys ha posat el compte 2-0 per començar de nou el camí. El futbol dirà si aquest camí el tornarà dur cap al futbol professional. Sí, sempre hi ha aquesta il·lusió d'arribar a primera divisió, no sé, però sempre més alt.